El Consorci Líder de Desenvolupament Rural del Camp és l'entitat que gestiona el programa Líder a la zona del Camp de Tarragona. Dins de la nostra entitat desenvolupem projectes de cooperació. Un d'aquests projectes és Col·labora pel Paisatge. Col·labora pel Paisatge és un projecte que intenta implicar ciutadania en patrimoni cultural per veure com conservar-lo, preservar-lo i millorar-lo. La Ruta de la Capona és dins del que és la pedra seca al Camp de Tarragona i d'aquest patrimoni popular, un espai emblemàtic que ensenya com diferents elements de l'arquitectura popular que en un primer moment van servir com a espais per a que els pagesos poguessin aixoplugar-se o tenir un espai de recer, ara mateix són exemples d'aquesta història i d'aquesta tradició agrària i constitutiva del paisatge. A la sessió d'avui hem comptat amb l'Ajuntament del Pla de Santa Maria, com també amb el Consell Comarcal de l'Alt Camp i l'equip de CITAC, que ens han explicat com treballen ells des del seu àmbit per intentar donar a conèixer i divulgar el patrimoni de la pedra seca. L'Alt Camp és una comarca d'interior i com a bona comarca d'interior el que hem d'intentar donar a conèixer és el nostre paisatge, el nostre entorn. Ja sigui un paisatge agrícola com el patrimoni cultural que està vinculat amb aquest paisatge agrícola i, evidentment, la Ruta de la Capona és l'exemple més clar d'aquesta aposta per la promoció d'aquest paisatge agrícola barrejat amb el patrimoni històric i cultural que hi ha en el mateix entorn. La Ruta de la Capona del Pla Santa Maria vol donar a conèixer aquest conjunt de construccions que tenim, magnífiques, construccions de pedra que estan abundants al nostre territori i principalment a l'entorn del Pla Santa Maria. Són construccions que intentem i vetllem que no es facin malbé i és el que volem donar a conèixer com a arquitectura, com a patrimoni, com a història del nostre terme i de les nostres contrades, diguéssim. Aquesta ruta té valor turístic i creiem que pot tindre més. De fet, el Pla potser és un dels pobles precursors a donar a conèixer aquest tipus de construccions. Quan la gent pensa en construccions de pedra seca, en barraques, en cossiols, en arneres, pensa en el Pla i el Pla està relacionat amb aquestes barraques. Quan la gent pensa en el Pla, pensa en barraques. Quan la gent pensa en barraques, associa el Pla. De fet, fa potser el primer poble que ho va donar a conèixer i ho tenim indicat, ho tenim ben cuidat, documentat. Tota aquesta gent que ve a visitar aquest patrimoni, quan el comença a descobrir, quan el coneix, quan l'admira i quan el valora, és quan realment s'adona que és un paisatge especialment a protegir. Tot això de dir que una casa vella o una casa antiga és una barraca ara ha deixat de tenir aquest sentit més pejoratiu. La descoberta suposa el coneixement suposa el respecte i la preservació també. Tots hi estem implicats en que això sigui així, tots hi estem implicats i les institucions, la gent que també tenim la sort de gaudir-ne i d'explicar a la gent quina funció tenia, de quina manera s'utilitzaven. Aquesta comprensió d'aquest patrimoni i del seu moment, de la seva utilització, és el que ha de realment potenciar el que tothom sigui més conscient del valor que tenen i del patrimoni que tenim atresorat aquí.